A Igualada, un equip de gent treballa cada dia per donar atenció integral a la gent gran i a les persones amb dependència. Ho fan des del Consorci Sociosanitari d'Igualada, un organisme creat per l'Ajuntament i el també Consorci de Salut i Social de Catalunya, amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de les persones que perden autonomia a mesura que es van fent grans. El programa Viu-Bé contempla l'atenció personal, assistencial i social d'un col·lectiu, la gent gran i les persones amb dependència, amb ganes de tenir la tranquil·litat que es mereixen en unes instal·lacions que li aportin benestar. És el cas de les residències Pare Vilaseca a Igualada per acolliments permanents o temporals a persones amb diferents nivells de dependència, serveis integrals i de qualitat amb plans individualitzats d'atenció interdisciplinària amb atenció personal del dia a dia. També ofereixen un servei de suport a les famílies i estades temporals o de descans familiar. Tots ens fem grans de manera diferent, però amb un mateix desig, viure bé, amb tranquil·litat i al costat de la gent que volem. El Consorci cada cop més gran, cada dia amb els més grans.